I finalment volíem fer també una observació pòstuma o a posteriori respecte al Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Com sabeu, la CUP no hi va assistir, la CUP va prendre el compromís, i era aquesta la voluntat, amb el propi president del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, de no fer-ne cap cavall de batalla de la nostra no assistència. Nosaltres vam explicar que fins al 21 de març estem immersos en un procés d'assemblees internes de definició del full de ruta que la CUP pensa que li convé al país, a la resta de forces polítiques i a nosaltres també per avançar cap a unes eleccions plebiscitàries i constituents i per aconseguir la independència i l'obertura d'un procés constituent. Aquest és el contingut i l'esquema marc en el que està treballant la CUP durant totes aquestes setmanes, que mentre estiguéssim debatent en això no seríem actius en cap d'aquests espais unitaris per manca de definició nostra, però també per manca de definició, entenem nosaltres, d'aquests espais que estan vivint, diguéssim, un cert període de crisi i de manca d'orientació en el full de ruta, però també volem fer avinent, ara a posteriori, que les nostres discrepàncies, diguéssim, amb com s'havia habilitat aquest acte del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. En primer terme, nosaltres ens va preguntar si creiem convenient convocar el Pacte Nacional pel Dret a Decidir, vam dir que sí, després de les eleccions municipals, per impulsar la carrera final cap a unes eleccions que volem que siguin decisives entorn a la independència, substitutives d'aquell referèndum que no es pot celebrar en aquest estat pseudodemocràtic, i per tant volíem que es donés aquest impuls amb molta força després de les municipals, però que enteníem que un període preelectoral municipal forçaria a no acords en aquest Pacte Nacional pel Dret a Decidir, com efectivament sembla que va ser divendres passat, quan algunes forces polítiques van condicionar la seva presència i la seva firma, diguéssim, al Pacte Nacional a modificar substantivament el sentit del Pacte Nacional pel Dret a Decidir o de l'acord que es va arribar finalment. No veiem gaire clar que l'acte del divendres passat hagués de consistir en que eurodiputats de partits catalans vinguessin a explicar-nos què pensa Europa del procés, no hi veiem la qualitat en l'aportació que hi podien fer, no que com a persones no siguin perfectament capaces, sinó que en tot cas no en teníem l'autoritat que se'ls conferia com a representants d'Europa, de l'estructura de poder europea, per venir-nos a explicar com es veu des d'Europa el procés d'independència, però allò que ens va decantar per simplement no assistir, no avalar amb la nostra presència aquest acte en concret del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, és a dir, aquesta celebració en concret el divendres passat, va ser que el primer text que se'ns va presentar incorporava una frase, un mínim, que nosaltres enteníem que era un mínim que podíem acceptar, que era reafirmar el caràcter plebiscitari de les eleccions del 27S, que és el que volem reforçar nosaltres també, i per tant era un text subjecte a acord per part nostra i que posteriorment, fruit de converses amb altres partits, va ser retirada aquesta frase i substituïda per una reafirmació del caràcter cívic i democràtic del 27 de setembre, cosa que entenem que és evident i òbvia. No crec que ningú es plantegi el 27 de setembre com una batussa generalitzada, sinó un caràcter cívic i democràtic, i per tant vam trobar innecessari sobre la nostra presència ni la nostra rúbrica en cap acord que anés en aquesta direcció. També vam acordar que nosaltres amb això no desacreditem el Pacte Nacional pel Dret a Decidir, trobem simplement desafortunat aquest acte, innecessari aquest acte de divendres, que no ha suposat cap canvi en l'estratègia, que no ha aportat gaire res substantiu o cap valor afegit ni al Pacte Nacional, ni al recorregut que ha de fer, ni al procés sobiranista, ni a la cursa o el camí cap a les eleccions plebiscitàries, i ens autoemplacem i emplacem el Pacte Nacional pel Dret a Decidir a pensar des de ja la seva reunió i posada en escena i concreció d'una nova formulació política per després de les eleccions municipals, per encarar els 3 mesos que quedaran cap a les eleccions plebiscitàries i que nosaltres volem també constituents. I fins aquí tot el que havia de dir. Si algú té alguna cosa a dir, endavant. Sí, d'aquesta última idea que des de la CUP emplaceu al Pacte Nacional a trobar una nova formulació després de les municipals, si pots concretar més quina hauria de ser aquesta formulació per la CUP. I d'altra banda, després del procés intern que esteu mantenint, podreu tornar a les converses en els espais unitaris que hi ha, perquè si teniu un full de ruta definit, no sé fins a quin punt podreu cedir per acordar amb les altres forces polítiques, que per exemple
no consideren que el 27S han de ser plebiscitàries les eleccions com a iniciativa o no ser unió quan s'acabi de definir. Nosaltres farem públic el nostre full de ruta el 21 de març, que és un emplaçament a la resta de forces polítiques, socials i civils del país a entendre el procés d'independència d'una determinada manera i a treballar per fer-la realitat, amb un horitzó posat en les municipals i les eleccions plebiscitàries i constituents del 27 de setembre. Això ho explicarem el 21 de març. Ja des d'ara ja estem concertant i mantenint reunions bilaterals amb diferents agents, de diferents tamanys, diferents adscripcions, per anar explicant a les línies mestres d'aquest full de ruta i de forma automàtica nosaltres quan el presentem engeguem motors en tots els sentits i per tant motors també vol dir participació plena en tots els espais que treballin en el mateix esquema del full de ruta, és a dir, el Pacte Nacional pel Dret a Decidir, és a dir, taula de partits per l'estat propi, és a dir, tot el que pugui contribuir a materialitzar part o la totalitat d'aquest full de ruta, i això ens posarem a tota màquina o engegarem tots els motors que ja estem escalfant des de fa temps a partir del 21 de març. I respecte al Pacte Nacional pel Dret a Decidir i a la nova formulació política, no, és molt senzill, és a dir, s'ha fet una formulació política en aquesta reunió que bàsicament incidia en reafirmar el caràcter cívic i democràtic del 27S. Això és tant com no dir res, no aporta res, no defineix res, no alinea en favor de res, s'ha fet per mantenir una certa unitat o composició plural del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Això haurem de veure si després de les eleccions municipals s'ha de mantenir aquesta actitud, que no aporta valor afegit, però manté una certa unitat entorn a no res, o que ha estat el cas d'aquest darrer acte simplement del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, o simplement el Pacte Nacional pel Dret a Decidir es posa les piles per avançar cap a unes eleccions que, si han de ser plebiscitàries, cal molta feina de pedagogia, de recerca de suports socials i polítics, d'argumentació, de visualització i finalment d'execució d'aquest referèndum en forma d'eleccions autonòmiques. Aquest és el canvi de formulació política que nosaltres entenem que d'aquest últim acte del divendres passat a l'acte que pensem nosaltres que ha de tenir lloc després de les eleccions municipals hauria d'operar. Amb aquestes reunions bilaterals que esteu tenint per presentar el vostre full de ruta, ja heu parlat amb Esquerra, Convergència, partits grans? No, encara no. I no sé si us s'estan agendant. Avui que ha sortit que, avui aquests dies, que el full de ruta segons Oriol Junqueras o segons Josep Rull ja estaria enllestit aquest full de ruta i que només falta signar-lo, rebeu alguna mena de pressió? No, en absolut, no, ni ens comuniquen res, ni ens pressionen, ni ens diuen res a favor, ni en contra, ni res. En tot cas, nosaltres el que fem és una aportació que no és una aportació a banda del món, és llegint tots els elements que hi ha sobre la taula, llegint totes les idees polítiques que hi ha sobre la taula, llegint tots els actors i les seves demandes, etc., la millor ordenació i composició de l'escenari i del camí a recórrer, perquè bàsicament les dues grans voluntats de canvi que representen una majoria política en aquest país, les ganes de canvi a través de la independència, les ganes de canvi a través de l'obertura a un procés constituent, es trobin, es retroalimentin l'una a l'altra i puguin tenir èxit i eclosió en les eleccions municipals i en les eleccions plebiscitàries al setembre i més enllà. Aquest és una mica el resum de les reflexions que hem estat fent i, per tant, moltes de les propostes que farem en el nostre full de ruta no són, moltes no, la immensa majoria no són oposades a res, no són diferents de res, no són camins que no es trobin, sinó en tot cas una manera concreta o unes reflexions concretes que porten a una manera concreta d'alinear diferents reflexions existents per fer-les no només compatibles, sinó un reforç mutu d'unes amb altres. Aquest seria l'esquema central de la reflexió, que òbviament concretem amb diferents propostes, que no seran cap d'elles condicions sine qua non, perquè si no malament aniríem si presentem un full de ruta nosaltres que posa tot de punts que no es poden acordar, que no són mòbils, que no són fungibles amb altres, diguéssim, que no
que es tanquen en banda, perquè llavors més que ajudar a traçar un full de ruta que necessàriament ha de sumar una pluralitat de forces polítiques, socials i civils, no pot ser només el de la CUP soleta no farà la independència en el procés constituent, és diguéssim un bany d'humilitat que recomanem a tothom, doncs no presentarem propostes tancades, sinó un full de ruta per treballar en tots aquests espais i en molts altres unitaris o amplis o plurals o com li vulgueu dir. Sí, però amb la pregunta que et feia la companya, no creieu que el fet que ells ja estiguin, tant Convergència com Esquerra, estiguin parlant... No t'he entès. Sí, que en relació amb la pregunta que et feia la companya, i el fet que Convergència i Esquerra estiguin dient que ells ja podien signar l'acord d'avui mateix, això és una actitud molt excloent, perquè encara no coneixen la vostra posició... Bueno, volem pensar que no, és a dir, volem pensar que la mateixa reflexió que fem nosaltres no la fem només nosaltres, és a dir, que res a Catalunya es farà per la única i sola voluntat d'una sola força política. Està prou fragmentat l'espai electoral, l'espai polític, però també l'espai social, fragmentat en el sentit de diferents grups, no vol dir fragmentat en el sentit de que no hi hagi vasos comunicants ni projectes que pugui haver en comú, però està prou fragmentat com perquè ningú s'autoatorgui, ningú de ningú s'autoatorgui la sola representació o la sola execució del seu projecte polític per si mateix. I per tant entenem que és una reflexió compartida, que ningú pot tancar fulls de ruta sense comptar amb la resta, perquè en realitat llavors més que fer un full de ruta d'execució factible el que està fent és posar pals a les rodes a que res funcioni, i per tant cap por per la nostra banda a que Convergència i Esquerra segueixin parlant com porten 2 anys i mig fent entre ells sense comunicar-nos gaire res. Vull dir, és l'esquema general d'aquesta legislatura, legítim, vull dir, són socis de govern, socis parlamentaris, fan pactes per la llibertat, han tingut una estratègia més o menys conjunta fins ara, i nosaltres tot això no ho hem ni compartit ni avalat, i per tant és lògic que segueixin parlant conjuntament, que segueixin fent els seus fulls de ruta, que entenem nosaltres, per lògica, que no seran mai excloents, perquè si ho són, en realitat el que estan fent és cavar la pròpia tomba del procés i la seva pròpia tomba. O sigui, vostès no troben lleig que ells dos pactin un full de ruta i després que vingui un tercer i ho pugui negociar? Les qüestions d'estètica, de lletjor, de cova pura, són molt complicades. I no els sap greu, és això el que podem entendre. No, ni greu, ni no greu, ni lleig, ni maco. És legítim absolutament que els 2 socis de govern tracin fulls de ruta compartits, no sé, em sembla la mar de normal. Si és la manera més eficient, més intel·ligent o no, de cercar acords més amplis, etc., doncs això són altres qüestions. Nosaltres el que no quedarà per nosaltres és cap... O sigui, amb tots els espais i les condicions que hi hagi, el que intentarem és que les propostes que formularem al nostre full de ruta, la nostra manera de com entenem la realitat política ara i com transformar-la, tirin endavant i no ens quedarem en què uns parlen amb els altres fan candidatures amb uns, els altres pacten amb uns altres. I això a nosaltres, a l'hora d'atènyer objectius, com diu el president, de país, és a dir, globals, generals, per la societat, no entrarem en qui reuneix amb qui ni en qui pacta res amb qui, sinó no podríem avançar mai com a societat si ens haguéssim d'estancar en la lògica caïnita dels partits polítics. Perdó, el 21 de març ens pot avançar algun element cap on camina, cap on... Home, Déu-n'hi-do, no? Si l'he explicat la meitat ja. Sí, però... Bueno... No, la meitat no, però camina cap aquí. La lectura que hem fet en aquest faristol diverses vegades, perquè és el motor del debat intern de la CUP, que hi ha una fase nova del procés sobiranista que s'obre, una que es va tancar amb el 9 de novembre i sobretot amb l'acord posterior de Convergència i Esquerra, que ha forçat aquesta obertura d'un període de debat, en el qual nosaltres fem la lectura de que cal canviar coses del procés sobiranista, cal incorporar nous elements de reflexió, i aquests van a la línia d'entendre que la independència sense procés constituent no té contingut democràtic ni té estructuració democràtica creïble per a la ciutadania, i que al contrari no hi haurà procés constituent en aquest país si no és a través de la independència, perquè el contrari seria creure que l'estat espanyol és capaç d'obrir un procés, o s'és capaç a l'estat espanyol d'obrir un procés constituent en el proper període, i això ara mateix està molt lluny de ser realitzable o veritat. I per tant que són dues qüestions que es retroalimenten, que s'han d'estructurar, que s'han de visualitzar, que se'ls ha de dotar de full de ruta cadascuna d'elles en concret, i tot plegat com una cremallera ha d'anar encaixant les peces
perquè el procés cap a la independència sigui un procés de radicalitat democràtica, no només a l'hora de decidir la independència, sinó a l'hora de decidir quin país volem, i el procés constituent necessita de la independència perquè sense ruptura amb l'estat espanyol no hi haurà procés constituent possible, és a dir, definició d'una nova realitat social, democràtica, institucional, d'acord amb interessos diferents als que ara mateix governen la nostra societat. I per tant, a partir d'aquesta reflexió central, nosaltres despleguem una sèrie de propostes concretes que tenen una certa lògica i una certa progressió temporal també i impliquen a diferents actors, cap d'elles tancada en banda, cap d'elles és imprescindible i sense ella no funciona res i ens emprenyarem i marxarem a casa, sinó perquè totes elles han d'encaixar molts altres actors. I per tant, amb aquesta filosofia, amb aquesta reflexió política del moment, aquesta filosofia i amb aquestes propostes de desplegament que farem públiques el 21 de març, és l'aportació que nosaltres farem humilment com un actor més, diguéssim, en un marasme on hi ha molts actors en marxa i on no ens volem assignar cap messianisme, ni cap il·luminació superior, ni cap superioritat d'idees, ni res, sinó una aportació que fem des del nostre punt de vista i des dels diàlegs i les converses que hem estat tenint durant aquests dos darrers mesos. Sí, una pregunta més sobre això. Per la CUP hi ha una data límit per pactar el full de ruta. Alguns partits han dit que haurien de ser abans de les eleccions municipals. Per vosaltres també és així, això? Bé, segurament per nosaltres el concepte d'un full de ruta, que té un principi i un final, es pacta i després es trenca o no, és una de les qüestions que pot impedir que avanci justament l'aplicació d'un full de ruta. Primer s'ha d'estar d'acord amb les reflexions, s'ha d'anar posant sobre la taula els primers passos per desplegar-lo. Això és bastant més eficient i efectiu que no intentar tancar un full de ruta de 2 anys, amb un principi i un final, unes accions previstes, que el més probable que els hi pot passar és que s'acabin incomplint. L'obsessió per tancar un full de ruta, per fer un document tancat en principi i final, tancar-lo una data, firmar-lo, segellar-lo i esperar que es compleixin els següents 2 anys, és una obsessió que pot portar moltes vegades al desacord. Per tant, no aspirem tant a que hi hagi un sol full de ruta tancat, acordat i escenificat i que per tant hagi de ser vàlid per l'any i mig, sinó que aspirem a que hi hagi consens en com ha d'avançar el full de ruta en minúscula i en general d'aquest país. No sé si m'he explicat gaire bé el concepte, Tot i que el full de ruta aquest no veieu un de sol com si fossin els 10 manaments, sinó una cosa més mutable, suposo que és anar incorporant coses, anar avançant, anar afegint. Un primer acord, una primera significació pública d'aquest full de ruta hauria de ser abans de les municipals? No té per què.